La missió d'arrenar els volums tangibles, d'igualar com a dogma, de fer tornar els espais en peces intercanviables, pren to de croada. És només un petit fragment de les prop de 200 poesies que van omplir de versos i mots els racons patrimonials de la vila ducal. Una ruta poètica iniciada al Pont Vell en què literatura i arquitectura patrimonial es van fusionar per convertir les pedres en versos en la tercera edició d'una trobada de poetes d'arreu dels Països Catalans que va servir per evidenciar la salut òptima del gènere poètic en llengua catalana. És les redes socials les que ho han fomentat molt, no? Perquè abans, vull dir, era difícil. Aquí a Montblanc la millor érem dos poetes, però ni ens coneixíem, no es publicava res, clar, era molt difícil. I ara, doncs, la red social, fas un entramat i et dones compte que realment hi ha molta gent que escriu, no? O més bé o més malament, però hi ha molta gent que escriu. Crec que està en un moment òptim. En total, gairebé una setantena de poetes van concentrar-se al sindicat Vinyater per participar d'una ruta pel Montblanc monumental en què, mentre els poetes descobrien els principals racons patrimonials de la capital de la Conca, s'entretenien també a recitar. El Pont Vell, l'antic hospital de Santa Madalena, l'església de Santa Maria o el portal de Sant Jordi van ser alguns dels racons que es van omplir de poesia.